de Comerç, president del BIC de Manresa, director de l'Escola Joviat, membres de l'Escola Joviat, senyores i senyors, amics i amigues. En primer lloc, us donaríem les gràcies per haver vingut a aquesta presentació de l'estudi de comerç que ha portat a terme l'Escola Joviat. En el primer curs de l'Escola Joviat us explicaré una mica la introducció del treball d'investigació comercial de la comerç planejat, present i futur. Amb aquest treball hem assolit dos objectius a remarcar. En primer lloc, l'objectiu pedagògic, ja que hem posat en pràctica els coneixements teòrics adquirits a classe, i en segon lloc, l'objectiu de col·laboració i informació sobre la temàtica que ha sigut interès per l'Associació de Botiguers de Manresa. Els alumnes que han participat en la confecció d'aquest treball han estat els alumnes de grau mig i grau superior de la família administrativa i comercial. Concretament, els alumnes de grau mig de comerç, curs 2008-2009, els alumnes de grau superior del curs 2008-2009 d'Administració i Finances i els alumnes d'Administració i Finances del curs 2009-2010. El període de realització ha estat d'un any i a partir dels cursos acadèmics, curs 2008-2009 i 2009-2010. Es va iniciar el 5 de febrer del 2009 i ha finalitzat el 25 de març del 2010. El treball s'ha realitzat sobre les 340 botigues associades a la UBIC de Manresa, del qual cal esmentar que de 340 associats hem rebut resposta de 142, que representaria un 40% de la mostra. Amb això, el grup del meu company Jordi Llorente. Bona tarda, em dic Jordi Llorente, estic cursant primer d'Administració i Finances de l'Escola Joviat i us explicaré el desenvolupament del treball. Els alumnes de primer d'Administració i Finances van confeccionar una enquesta per analitzar els temes següents. En primer lloc, els futurs dels botiguers, ja que volem saber les perspectives que tenen els comerciants que tant en confiança, segon la localització, per tal de saber si la seva empresa està ben ubicada. Tercer, les inversions, per saber si s'han invertit molts diners en el seu negoci durant el període realitzat. En quart, els horaris comercials, per analitzar la liberalització dels horaris. En cinquè, el complex de la fàbrica nova, per tal de saber si és una oportunitat d'extendre el comerç o si hi haurà més competència. En sisè, la crisi actual, per saber si els botiguers estan notant la crisi i de quina manera la poden afrontar. I en últim lloc, els problemes actuals del comerç. Quins problemes tenen els comerciants i com es poden afrontar. La feina principal ha estat complir les enquestes dels comerciants de Manresa. La realització de les enquestes s'ha fet mitjançant correu electrònic, correu tradicional per carta o personalment. El total d'enquestes rebudes ha estat 142 de 340 enviades. I cal recordar que només hem rebut el 40% de la mostra. El buidat de les enquestes s'ha realitzat de forma informatitzada. Al fer les enquestes, l'Escola Joviat ha dissenyat un full de càlcul. En aquest full de càlcul s'han classificat per sectors, amb un total de 14 sectors vinculats a un grup general que recull totes les dades. I llavors hem fet servir les mesures d'estadística. La primera és la mitjana aritmètica, que és el valor mig dels resultats. La moda són els valors que més es repeteixen. La desviació típica, que és la distància de la resposta respecte al normal. I l'anàlisi percentual, l'anàlisi en percentatges que ens ha ajudat a confeccionar els gràfics. I ara us deixo amb el company Andreu Pigranó i parlar de les conclusions. Bona tarda, em dic Andreu Piganyol, estic cursant el segon curs d'Administració i Finances a l'Escola Joviat i l'apartat que comentaré són les conclusions generals del treball realitzat per l'Escola Joviat. En primer lloc, en l'apartat de dades identificatives, trobem que són 142 enquestats, han estat distribuïts en 18 barris i això ens ha donat una mitjana de 8 establiments per barri. Pel que fa al barri que més enquestes ha respost és el del Passeig i les seves rodalies.
dels quals un 63% veuen continuïtat en el seu negoci. Pel que fa al 28% van contestar que no, i el 9% en aquesta pregunta es van abstendre. Els motius de la no continuïtat del negoci principalment són els impostos i la continuïtat generacional. El 85% dels enquestats creuen que el seu negoci està ben ubicat. Han arribat a aquesta conclusió donant importància principalment en que la zona sigui molt transitada. En segon lloc, donant importància a la seva accessibilitat. En tercer lloc, a l'aparcament, a la competència i, per últim, que estigui situat als afores de la ciutat. En l'apartat d'inversions i horaris, trobem que un 75% dels establiments entre el 2007 i el 2009 van invertir en el seu establiment, dels quals un 45% van superar els 10.000 euros en la inversió. En l'apartat d'horaris veiem que el 82% creu que no és convenient la liberalització dels horaris, ja que aquesta liberalització no afectaria en l'augment de les vendes. En l'apartat de la fàbrica nova observem que per un 76% dels enquestats consideraria que aquest complex augmentaria la competència pel que fa al seu establiment. I en l'apartat de crisi actual, que és la crisi que està afectant actualment a l'estat espanyol, un 99% dels enquestats creu que els afecta actualment i aquesta crisi els afecta mitjançant la reducció de les vendes. D'aquest 99%, un 63% dels quals han augmentat el seu estoc i ho han fet un 35% mitjançant un 33% de productes nous i un 18% en productes habituals. També hem analitzat el nombre de treballadors per establiment i hem observat que en un 51% ha disminuït. En canvi, en un 38% s'ha mantingut i en un 11% ha augmentat. Perquè per als problemes del curs, el problema que més preocupa als establiments de Manresa és la crisi en general. En segon lloc, els impostos, després ve el poc ajut a l'administració i finalment l'augment de competència que hi ha en el comerç manresà. Principalment els impostos és el que preocupa més en el sector de la maquinària, ferreteria, mobiliari i materials de la construcció. Pel que fa als pocs ajuts a l'administració, preocupa més aviat el sector d'esports, textil, calçat, llibreria, papereria i joguinària. I finalment, el que preocupa més el sector de l'alimentació és l'alta competència. A partir d'aquest punt, el meu company de cicles, el Jordi Dieta. Hola, bona tarda. Em dic Jordi Dieta de Guàrdia i us explicaré els objectius pedagògics com els tenim els alumnes. Que han estat els següents. En primer lloc, la pràctica real dels temes teòrics exposats a classe, utilitzant una metodologia diferent, que consistit en realitzar un estudi de mercat real. Això ens ha permès iniciar-nos amb l'aprenentatge d'un estudi de mercat, dissenyant primerament l'enquesta. Al fer aquesta enquesta, ens va proporcionar l'aprenentatge del tracte directe i personal amb l'enquestat. A continuació, vam fer el cuidat i vam crear les bàsiques, a partir de la informació extreta. I per últim, ha estat molt interessant interpretar les gràfiques, interpretar les dades i prendre consciència de la situació del comerç manresà. Ara us passo al senyor Nanta, president de la UIC. Si us dirà les recomanacions.